Com te vincules a tot això i com sorgeix el projecte? Com arriba l'encàrrec? Doncs un dia sona el telèfon i Alfredo, que és el senyor que està encarregat una mica de portar a terme el projecte, doncs me conta una mica el projecte, diu que li havien passat el meu telèfon, un altre company d'ofici, que es veu que no volia fer el memorial o que no li venia bé, i aleshores doncs havia pensat en mi, que jo me dedicava en el passat a tallar pedres, soc escultor de pedra, tinc l'ofici de fer coses en pedra, i aleshores doncs vaig contactar amb Alfredo, vam vindre, me va contar una mica la història i a partir d'ahir doncs, jo vaig acordar amb ell que primer que me deixara un temps per preparar els dibuixos, preparar una maqueta. Ell sí que me va ensenyar una proposta que tenien d'algú que havia fet així algun esbós, una idea que tenien. El que passa que jo des d'un primer moment doncs, bé, jo li vaig dir que si volia que jo treballava sobre això però que preferia plantejar una cosa diferent. No? Un poquet d'això ve de la reflexió un poc del que en conta d'ell, no? de que ahir se suposa que hi ha unes víctimes que van afusellar en l'època ja després de la guerra, que per això han entrat en l'apartat de memòria històrica, que fou després del 39, no? I me conta que ahir en principi deuen haver unes víctimes que un senyor que té un mausoleu doncs, decideix en un moment determinat doncs, soterrar-les ahir baix del seu espai. No? I aleshores això una mica ho saben per alguna comunicació oral, però ho tenen que comprovar encara, no? I a partir d'aquesta idea d'algo amagat, algo silenciat i algo que no ha passat a formar part de la memòria del poble, doncs ahir li pega la volta una mica el concepte, no? d'allò que està amagat, ocultat, i de quina manera jo podia aportar algo de llum a aquest relat, no? I al final l'escultura és una mica d'aquesta reflexió, no? d'intentar reforçar el missatge I utilitzes la verticalitat, sí, la qüestió totèmica, pedestal, pes a dalt... Sí, això ve donat perquè al final un altre concepte que jo considero important és que no és un element que ha de funcionar durant unes dècades o uns segles, sinó és un element a llarg termini, no? Possiblement que d'ací, no sé, 1.000 anys, 2.000 anys, puga encara estar ahí una fita en el territori, no? que té una significació. I al final jo penso que l'element vertical com a fita és un dels que millor funciona, no? I també una mica condicionat perquè tenia que disposar d'un espai on poder escriure tots els textos, que eren molts, no? Ara, o sigui, en les imatges se podrà veure quants textos n'hi ha, no?